Jo em dic Javi Branchat, sóc un apicultor, intento ser professional, tinc 350 arnes i fa 5 o 6 anys que he vist de l'apicultura, tot i que fa 15 anys o més que tinc abelles. I, bueno, ara estic estrenant aquest obrador que durant molt de temps he estat molt precari i mica en mica vaig intentant tenir millors maneres, o sigui, millors condicions per treballar més a gust. Perquè això de treballar no ens agrada a ningú, llavors, doncs... I, bueno, no sé, sóc un apicultor una mica dispers, tot i que me dedico professionalment, però m'agrada diversificar molt, faig des d'eixams, tasques de pol·linització, mel, pol·len, pròpolis, educació, perquè jo vaig estudiar pedagogia i encara tinc com... M'agrada molt, crec que compartir el coneixement és molt important. El coneixement és poder i sóc una persona que no crec que el poder hagi d'estar concentrat, sinó que tothom ha de saber de tot, no? És molt important. I per això m'agrada fer tasques de divulgació i també compartir coneixement amb altra gent que tingui abelles. Jo vaig estudiar pedagogia i és una carrera molt abstracta i quan vaig acabar d'estudiar volia anar a viure al camp i vaig anar a viure al camp, a fer el hippie, llavors tenia un interès per les abelles. No ho havia vist mai, però era una cosa que em despertava la curiositat i llavors vaig conèixer un apicultor, l'Arturo, que es dedicava a fer pròpolis, que ara som molt amics, de fet és la primera persona el primer amic que vaig tenir que no era de la meva generació. Ell té 65 anys, que té l'edat de mon pare, llavors quan jo em vaig fer amic seu, fa 15 anys o així, doncs ell tenia 50 i jo en tenia 25, no? Vull dir, era... I gràcies a ell doncs me vaig acostar, però jo també buscava una alternativa per viure al camp que sense haver de tenir necessitat de tenir terres i fer un producte que et poguessis fer tot el cicle sense tenir intermediaris ni que t'haguessis de dependre això, no? Per exemple, ara estan collint raïm, doncs l'han de collir ara i l'han de malvendre el primer que se'ls posa per davant, no sé què faci amb mi, no? I vaig veure que la mel era una cosa que em permetia això i a més jo tampoc tenia clar on volia viure i les abelles és una cosa que et permet, si vols canviar de lloc de viure, doncs te les emportes, de fet fent transhumància. Una altra cosa molt important, que això ho vaig veure quan tenia abelles, és que són unes ulleres per fixar-te en el teu entorn. Clar, perquè has de mirar la flora va relacionada amb el tipus de substracte, amb la pluviometria, cada any és diferent. Llavors, per mi les abelles és una manera d'acostar-se a la natura, el que m'envolta, no? És una manera de fixar-me. Jo abans m'agradaven les flors i feia coses, no? Feia ungüents, feia sabons, durant un temps 6 o 7 anys vaig viure de fer sabons. Les abelles m'han permès juntar moltes inquietuds, el fet de tenir abelles implica que hagis de controlar diverses coses diferents, no? Llavors és molt divers, durant l'any vas canviant de tasques, és cíclic i és anual i és molt divers i això suposo que també és una cosa que em va treure molt, no? No és una feina rutinària, has d'estar molt atent, cada any és diferent, no sé. Una cosa que me sap greu d'aquests oficis és que és molt individualista. A mi m'agradaria, suposo que depèn, hi ha diferents associacions, diferents col·lectius, jo he trobat apicultors amb els quals pots intercanviar informació i ho fem i ajuda mútua i tal, però no abunda molt, és com que tots vivim una mica del robo, perquè en realitat les meves abelles fan mel de les flors que són potser de la finca d'un altre o d'una muntanya. Hi ha és així com els caçadors, els pastors també són una mica així, no? Que és com allò que no... una mica fréstecs, no? I trobo que molta gent té por
molts apicultors a donar-te informació, ja veus tu, a vegades pregunten les coses doncs, simplement per saber, per compartir, no? I hi ha gent que, per exemple, no vol dir on té les abelles o no vol dir la mel que ha fet i dius, no entenc, no? Hi ha món per tots i és algo que m'agradaria, que penso que les generacions noves haurien d'aprendre a intercanviar informació, a col·laborar, a compartir, perquè és molt més enriquidor. Aquí a Santes Creus, amb l'Arturo justament, amb una primavera, deu fer el 2001 o el 2002 o 3, no sé. Sí, un Alliance d'aquelles supersalvatges a la primavera, no sé si anàvem a fer eixams o així. I anàvem amb aquells trajes, bueno, un mono, i aquelles caretes de fil que són separades del traje, i ens vaig acotxar i em van picar 3 o 4. Sí, però bueno, bé. Però em va enganxar molt perquè quan veus tota la vida que hi ha allà dins, sents les olors, després quan tastes la mel o veus el pròpolis, dius, la cera, no? Al·lucines, dius, hòstia, això què és? No? En un lloc tan petit, quina vida hi ha aquí, no? Quin univers, hòstia, al·lucines, clar, t'enganxa. Ara estan investigant molt sobre abelles solitàries. Ara els apicultors som supernecessaris, però jo penso que d'aquí uns quants anys això es girarà perquè, clar, nosaltres no és d'una manera natural. Nosaltres tenim concentracions que no són naturals d'arnes, abans hi havia una aquí, una allà, una aquí, i els que ens dediquem a fer mel i a vendre'n tenim 20, 30, 40, hi ha gent que en té 80 en caixes, no? Juntes, i això diu que desplaça. I penso que sí, tens raó, que és un animal que pol·linitza i tal, però que també hi ha una part negativa, no?, de la nostra tasca, no és tot tan idealitzat. Sí, som els apicultors, sí, tens raó, no són elles, tens raó. Sí, és la nostra afany de produir, sí. He estat els primers anys, clar, jo vaig estar 10 anys o 5 anys, que primer tenia 2, 10, va arribar un moment, vaig arribar a tenir 70, després vaig parar perquè vam muntar la cerveseria i vaig baixar una altra vegada. I al principi necessitava molt, per aprendre, les mires massa. T'agrada, clar, necessites. I ara ha arribat no sé, fa això 2 o 3 anys que intento ser més respectuós i amb poca cosa, només amb una mirada ja te n'adones de què està passant allà. Vale? Llavors, és curiós perquè, o sigui, al principi tens una necessitat de voler saber què està passant allà, necessites conèixer els cicles, el funcionament, no? I llavors estàs molt a sobre i és una manera de conèixer-les que és molt intensiva, però poder una mica massa intervencionista i cada vegada soc més de... Només a vegades, ara m'agrada molt, abans t'ho explicava, anar així tal com vaig, sense traje, i aixecar la tapa, mirar, i ja veus. No necessites molestar-les gaire per entendre-ho. O sigui, és una mica contradictori. Per una banda tens ganes d'aprendre i de mirar i de remenar, però te n'adones que potser no cal atabalar-les tant, no? Clar, llavors del principi em queda la fascinació de voler saber què passa, perquè cada any veus coses noves, veus comportaments que no te n'havies adonat, no?, que passaven, però cada vegada intentes ser això, més respectuós. Tens la fascinació, però no tens l'ansietat que tenies de voler atabalar. O sigui, intentes ser com a més discret. Clar, i segur que hi ha moltes coses que no veus, no? És tan complexa, per això suposo que també ens enganxa molt, no?, els apicultors. Tots tenim en comú que tots ens acostem a les abelles, però és que hi ha 1000 maneres d'acostar-s'hi, no? Em sembla que Pajol que deia una frase que deia
Si tens un problema i tens 4 apicultors, trobaràs 6 solucions i 5 d'aquestes solucions seran vàlides, saps? Vull dir que és... I això és lo bonic també, que cadascú pot... Jo també ho veig doncs, amb el tema de... així més comercial, no? De dir... Te pots... per exemple, si vols ser apicultor professional o vols guanyar una part de la teva vida amb això, és molt flexible. Un es pot dedicar només a fer mel, o sigui, jo penso que el caràcter el pots desenvolupar molt amb aquesta tasca. Cadascú desenvolupa el seu caràcter i es dedica més, jo què sé, a mi m'agrada molt, soc molt sociable, venc la mel directament o vaig a mercats, no sé què, un altre, penso que te permet desenvolupar molt la teva personalitat. Té tantes facetes que tu pots decantar amb aquelles que t'agraden més, que van més acord amb el teu caràcter. Aquí perquè tenim la sort que a la Revolució Verda dels anys 70-80 l'apicultura no es va desenvolupar i conservem l'abella que hi havia. Suposo que hi ha zones que s'ha hibridat i tal, però en altres països, per exemple els francesos compren molts eixams aquí, perquè allà tenen un popurri, perquè van introduir que si la bugfas, que si caucàsica, que si la lingüística, la italiana, no? I llavors tenen un popurri i el que és la seva abella a moltes zones del país es va desaparèixer i llavors el més semblant que tenen és nosaltres, que a més els hi venem els eixams molt més baratos, que els poden comprar allà, llavors... I aquí tenim la sort que no es va fer aquestes marranades de... I jo penso que s'hauria de regular, em sembla que no hi ha cap llei que reguli. A vegades, el que sí que és una cosa que m'agrada molt, aquí passa, clar, el deixar-les sense alça a l'hivern, pot ser que aquí a la costa de Tarragona pot ser que et segueixin treballant i el primer que faig per allà gener-febrer és... Aquí jo trec la mel amb... Això també hi ha mil maneres, jo el trec amb ganivet, però hi ha gent que va amb pintes, no? Doncs jo la pinta només la faig servir el gener-febrer per desbloquejar la mel que hi ha al costat de la cria, perquè és el moment que és problemàtic. O a vegades a finals de setembre també et pot passar que si, per exemple, els hi has tret les alces al Pirineu i les baixes a l'octubre, pot ser que t'hagin quedat bloquejades i després aquí no tinguin espai per seguir criant. Són aquests dos moments més crítics que has de mirar i si has espai, tu mires, si fa falta passes la mel en una altra caixa o els hi rasques i elles s'ho mengen i aquell espai l'omplen de cria. Sí, home. A més, és molt lent d'aprendre perquè cada any és diferent. Sí que és un cicle, però potser alguna que has après aquest any no ho pots aplicar fins l'any que ve i t'has de recordar i vull dir que és molt d'experiència. Jo una cosa que trobo molt a faltar és que sóc la primera generació d'apicultors, a la meva família no hi ha cap apicultor, i quan parles amb altres apicultors que els seus avis o els besavis ja ho eren, te n'adones que aquells tios amb 12 anys o amb 15 sabien moltes més coses que jo amb 40, i te flipa molt, no? Perquè dius, per una banda tu pots tenir una ment més oberta, que potser ells també, però l'experiència tu l'has d'adquirir i això són anys, és un rodatge. I si tens alguna que ja et ve de família, jo penso que si ho saps portar bé pot ser un avantatge, perquè els cicles, potser el teu pare o els teus avis te'ls expliquen i ja ho veus de petit, no? Nosaltres, quan comences, sobretot sempre tens l'esperança de dir, hòstia, ara s'ha acabat aquí el romaní, però la farigola ja veuràs com farà, i aquí a la costa costa molt perquè és molt sec, no? I tardes 3 o 4 anys a donar-te que no, i un altre ja ho sap perquè ja ho veia, no? Que ja li deies a un pare o a un avi, xiquet, d'aquí no trauràs res per fer mel, per exemple, no? O amb altres coses, no? Jo tinc la sort, veus, el contrari que abans, no? De tenir experiència, com que no tinc consciència de com era abans, per mi treure 15 quilos de mel d'un arna és uala, no? A lo millor abans ne treien 100 quilos, que és el que sents dir, no? Però com que no tinc l'experiència aquesta, per mi tot és fantàstic, clar. El que sí que veig és que has d'estar molt atent i formar-te constantment
I sí, i tens molts reptes, no? El món canvia molt ràpid, però suposo que és tant a les abelles com la tecnologia, no? Però jo confio que tenim capacitat d'adaptar-nos i de trobar les maneres, no?, de fer les coses. De la mateixa manera que tinc l'esperança que cada vegada els productes que s'utilitzen en el camp o que el tipus d'agricultura cada cop estigui més en equilibri amb la resta de les coses, d'éssers vius que l'envolten, també penso, jo què sé, que si ens arriba la velutina tinc esperança que trobarem, entendrem, o sigui, la base és comprendre. L'any passat vam fer un estudi de l'avellarol, tots els apicultors ens caguem molt amb l'avellarol, no sé què, no sé quantos, que és veritat, però quan comprens el cicle, tu saps en quina època pots fer mel, encara que tinguis l'avellarol, i si ho comprens, pots treure'n profit i després, sí, et molestarà un mes, és com si hi hagués secada, no passa res. A veure, en plan material de tot el que fan, al·lucines mandarines, no? Perquè fan coses que no es fan malbé. El pròpolis dius, me cago en Déu, però si això, què és això, no? Per fer mòmies, dius, joder, que bèsties, no? La cera, dius, és com què és ben bé, un greix animal? Hòstia, no? Que no es torna ranci, dius, flipes, no? La mel també, dius, joder, aquí això no es fa malbé, hòstia puta, no? I una cosa que m'agrada molt és pensar que nosaltres també som animals socials, els humans, amb una escala diferent, però, per exemple, quan explico amb nens això, sempre ho dic, no? Igual que nosaltres o que les formigues, les abelles són animals socials, vivim en societat. Encara que nosaltres hi hagi algú que vulgui viure sol, però necessita un mecànic o algú que faci el cotxe, l'altre que fa el pa, tu et pots fer moltes coses, però tot t'ho podries fer, hi ha llocs que es fan, segur, però penso que o sigui, va una mica relacionat abans, no?, amb compartir coneixement, penso que hem de saber treure partit de ser animals socials, que té coses dolentes, evidentment, però en té moltes de positives i que hem de fer que sigui més fàcil i potenciar les positives. Això és una cosa així, poder una mica més de flipat, però que m'agrada molt, no?, de dir, nosaltres també podem compartir, ajudar-nos i l'ajuda mútua, no? I això és una cosa que m'agrada molt d'elles. Clar, nosaltres estem més desconnectats, no? Tenim un món més artificial, que ens hem muntat uns rols, no sé. I això, dius, hòstia, per què no... te fa poder treure parts més instintives, més... El fet... Jo estic molt content de fet, quan vaig estudiar pedagogia i tal, i sempre he tingut clar que volia treballar amb coses vives. No és el mateix un nen que una abella, però bueno, o sí, o amb plantes, no? I a mi, amb altres col·legues que treballem amb coses d'alimentació, de transformació alimentària, un té cabra, i per ell, hòstia. I penso que la sensibilitat que et dona estar amb coses vives, jo crec que és, no sé, a mi em fa estar molt a gust. Penso que sí, t'angoixes això, quan se moren, quan no sé què, o pateixes quan hi ha èpoques de sequera, o ara amb la velutina, però et fa estar més viu. Per mi, això no és un treball, és una manera de viure, ja està, no? Jo soc apicultor, sempre, a les 24 hores de la vida, no... Clar, coneixes molta gent, no? Tens amics que tenen uns horaris laborals i potser aquella feina estan esperant que s'acabi per anar a fer les coses que li agraden. A mi no, a mi m'agrada això i també les coses que faig a part d'això, no només això a la vida, però per mi no és treballar, no? És alguna cosa més.